Llíria celebra la Baixada de Sant Miquel, un dels actes més importants de les seues festes patronals on la música es baix i la devoció al patró de la localitat són els protagonistes. I així estem amb l'alcalde de Llíria, Juanma Miguel, que de moment les festes de categoria, no? Sí, sí, la veritat és que la següent una participació de tota la gent, molt emotiva, moltíssima gent en el carrer i això sempre és d'agrair. I la veritat és que també fa un oratge que acompanya. Moltíssima gent en el carrer, sobretot en un dia tan especial com avui, la Baixada de Sant Miquel. Sí, jo crec que avui és un dels dies més importants i més volguts per tota la gent de Llíria. Creients o no creients, és un dia de germanor, de tradició, de devoció, i és un dia que tota la gent, tot el poble de Llíria i molta gent de la comarca se volca i ve a acompanyar a Sant Miquel esta Baixada. D'aquesta Baixada en quin moment te quedaries? Jo crec que tota la Baixada és molt emotiva, no? Vaig a dir un momentet, pot ser l'encontre, pot ser quan toca la rondalla, pot ser quan ballen els grups de danses, pot ser l'entrada a l'església, quan el ramiller de flors. Jo crec que tota la Baixada en si és un momentet molt emotiu per tot el món i cada un té el seu i ahir cada un que el trie. Que en este acte n'hi ha tot fervor, a Sant Miquel, música, danses, que n'hi ha de tot. Sí, a veure, Llíria és música, per tant no podia faltar en un dia com avui. Jo crec que tot el que sigui festa, música, ha d'estar conjunta. Si no hi haguera música, la festa seria incompleta. Jo crec que avui en dia, així en Llíria, ho xerrem tot i fem un acte molt bonic. Què li demanaríem al patró, a Sant Miquel? Pues que vagi tot molt bé, que sigui un any pròsper, que la gent de Llíria que progressi i que tinguem tranquil·litat i que vagi tot molt bé. I les festes de moment de Déu, com les valoraries? La veritat és que les festes són unes festes que jo crec que estan anant molt bé, ha hagut per a tots els públics, encara ens queden un poquetet ahir del concert, disco mòbil, l'orquestra de la gent jove, és a dir, jo crec que al final són unes festes prou completes. Que veïns de Llíria s'estan quedant a gust, no? I estan contents en les festes. Sí, la veritat és que portem Llíria, és un mes i mig de festes, festes dels barris primer, després les festes de Sant Miquel, sí que és cert que són un poquet més culturals, no? Que hi ha tres festes, però jo crec que n'hi ha per a tots els públics, per a tots els gustos, i és important que tot el món trobi el seu acte que més li pugui agradar per a poder anar i gaudir. Alcalde, moltíssimes gràcies, enhorabona per les festes patronals i a gaudir del patró i de la Baixada. Sí, a gaudir tot el món de les festes, que jo crec que és molt important estar estos dies així en germanor, tot el món, i a disfrutar el que es toca. I com no, hem de parlar a la regidora de Cultura d'ací de Llíria, Maria José Llopis. Maria José, dia important ací en Llíria. Dia molt important. És el dia que pràcticament tot el poble esperem, la Baixada de Sant Miquel, que baixa el poble a veure-nos. Pràcticament tot el poble posa en el recorregut per a veure a Sant Miquel, el patró de la localitat. Sí, perquè Sant Miquel està tot l'any ací, en el seu monestir, i avui és el dia que baixa el poble i, clar, tota la gent està esperant-lo en el recorregut, sí. Un dels moments més especials és quan se junta amb Sant Vicent Ferrer en el recorregut. Imagina que com a veïna de Llíria és molt emotiu aquest moment. Sí, és un acte molt emotiu, sí, perquè tenim dos patrons, Sant Miquel i Sant Vicent, i sí que Sant Vicent ix, diguem, que a l'encontre de Sant Miquel per trobar-se els dos en este dia i baixar a la plaça Major a estar presidint tots els actes d'avui i demà, que és el dia gran. I les festes patronals com estan transcorrint de moment? Pues les festes patronals jo crec que han estat molt bé, perquè han sigut molt participatives. Des de l'Ajuntament sempre preparem una programació festiva molt variada, dirigida a distints públics i a més en diferents disciplines, en un caràcter molt cultural. Tenim presència a les nostres bandes, que ha de ser aixina, per això som ciutat de la música i tenim tota la tradició musical que tenim. I a més també teatre, dansa i tot tipus de festa. I amb activitats per a tot el públic, tant de més xicotets, com més joves, com més majors. Sí, clar, clar. Està el dia dels majors, està la fira d'atraccions, que celebrem diversos dies el dia del xiquet, fem actes esportius, actes d'esplai, de tot tipus. Des que començarem, vam iniciar en guanya de mes amb la fira agroalimentària, que també és un aparador que tenim per a mostrar a la gent els nostres productes locals, els nostres artesans, i aquestes festes varen començar amb la inauguració de la Fira Agroalimentària, que ha estat el primer cap de setmana de festes,
I res, ahir que el pistoletazo de salida, que se sol dir, i a partir d'ahir hem tingut tota sèrie d'actes diversos, sí. I per acabar les festes amb devoció i fervor al patró, a Sant Miquel. Sí, clar, tota la gent està esperant el dia d'avui en la baixa i demà la processó, a més de no només la gent del poble, sinó que este monestir és un dels més visitats que n'hi ha en la contorna i molta tradició de gent de fora, que no és de Llíria, que ven peregrinatge a este monestir de fa molts anys. I estem així amb Miguel Alcocer, president de la Germandat de Sant Miquel de Llíria. Tot preparat per a la baixa? Preparar-se a tope. Un dels dies més importants de la festa? La vespre és la festa, no? Diuen això. La vespre és la festa més gran. I nada, a punt, ja 10 minutets per m'envendre la baixa. Que quants membres sou en la Germanda per a portar a Sant Miquel? A veure, per a portar a Sant Miquel n'hi ha 16 portants. 16 portants. Tenim portants suplents també, serem uns 20 i tants, d'acord? I nada, per Holanda la porten 16. Ara en Sant Miquel, ara en la festa de Sant Miquel, 16. Quan és la festa de Sant Vicent, que acompanyem el copatró de Llíria, n'hi van 12 només, però ara 16. Un recorregut que també se trobeu a Sant Vicent Ferrer, un altre dels patrons de la localitat, que és un moment molt especial. Sí, la veritat és que Llíria comparteix així patronatge entre Sant Miquel i Sant Vicent, que ara Sant Vicent és copatró, Sant Miquel el tenim més arraigat, però bé, ho compartim molt bé. Miguel, i què li demanem a Sant Miquel per a aquests dies? A Sant Miquel li demanem salut i coneixement pels que el necessiten. Però sobretot veure a tota la gent de Llíria tindre aquesta fervor al patró a Sant Miquel, imagina que com a president és un motiu d'orgull, no? Home, clar, la gent de Llíria en aquests dies la veritat és que se volca en Sant Miquel, i no només la gent de Llíria, la gent de tota la comarca que té per costum vindre així a veure el sant i a demanar-li. I després finalitza el recorregut en l'església? En la parròquia de l'Assumpció, sí. Des d'ací, el que ens costa de baixar, perquè sempre entre el ball, la música que ens fan l'orquestra de plectre, l'encontre en Sant Vicent, les paraetes, fins que arribem a la parròquia, hora i mitja no ens la lleva ningú. Bueno, president, deixem ja preparar, estar preparat per a la baixa i a gaudir, sobretot. Doncs sí. Anem a veure si podem gaudir i anem llevant-se ja el nerviós d'estos dies i nada, que disfruteu vosaltres també de la baixa. I que visca Sant Miquel. I que visca Sant Miquel. Visca. Música, pólvora, dansaes i com no, devoció, tot això ha tingut la baixa del patró de la localitat de Llíria, de Sant Miquel. Música.